Molt bona nit. Un pla director per a l'Hospital Lluís Alcanyís de Xàtiva ja en redacció i altre per al Centre d'Especialitats l'Espanyoleto adaptaran aquestes infraestructures sanitàries al segle XXI. A més, s'han incorporat algunes millores a les obres de l'Hospital de Dia ja en construcció. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. El Departament de Salut a Xàtiva-Ontinyent redacta un pla director per adaptar l'Hospital Lluís Alcanyís i el Centre d'Especialitats l'Espanyoleto al segle XXI. Benigànim celebra amb prudència la festa de la Beata Inés amb actes tan participatius com la missa de campanya i la processó vespertina. El Palomar celebra la festa de Sant Antoni amb la crema de la foguera de la mà de la persona més major del poble, dinar popular i cercavila de fanalets. L'EPA Bosch i Morata de Xàtiva lliura el Premi Esqueix al col·lectiu de Dones Arada i acull una conferència d'Alicia Gil. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, el Departament de Salut a Xàtiva-Ontinyent està ultimant un pla director per a l'Hospital Lluís Alcanyís amb l'objectiu d'ampliar i millorar els seus serveis i constaten la necessitat de redactar altre per al Centre d'Especialitats l'Espanyoleto. A més, han introduït algunes modificacions a l'obra de l'Hospital de Dia. L'equip directiu del Departament de Salut a Xàtiva-Ontinyent i els seus professionals assistencials estan a punt de finalitzar el pla director de l'Hospital Lluís Alcanyís i del Centre d'Especialitats l'Espanyoleto, que contempla la projecció a 10 anys vista de les necessitats d'ampliació. El que es pretén és actualitzar les necessitats d'aquests espais sanitaris tant d'hospitalització, quiròfans com de serveis centrals i consultes externes. I precisament aquestes necessitats han sigut traslladades al director general d'Infraestructures, Jaime Peris, a la reunió mantinguda amb la gerent del departament, Margarita Llaudes. En la trobada també s'ha exposat la incorporació d'algunes modificacions en l'obra de l'Hospital de Dia al Lluís Alcanyís, que actualment es troba en construcció. La direcció econòmica també s'ha compromès a la realització de les reformes en les àrees de consultes externes, farmàcia hospitalària i laboratoris centrals de l'hospital. Obres que es preveu isquen a licitació ja al present exercici i s'executen al llarg del 2023. A la reunió també es va intercanviar informació sobre l'estat de les obres del nou Hospital d'Ontinyent, on s'estan complint els terminis. També s'ha tractat sobre l'equipament, tant en aparell clínic com de mobiliari, sobre el que treballa ja el Servei de Contractació Administrativa. Cal recordar que la finalització de l'obra de l'Hospital de la capital de la Vall està prevista per al primer semestre del 2023, amb una inversió que superarà els 38 milions d'euros. La redacció d'aquests plans pretén consolidar una planificació d'ampliació d'infraestructures d'aquests dos centres sanitaris de Xàtiva, contemplant el màxim de variables possibles i que servisca per donar millor atenció a la població i millorar els espais de treball per als professionals. Cada 21 de gener tot el poble de Benigànim honra a la seva patrona, a la Beata Inés, i enguany no ha sigut una excepció malgrat la pandèmia. La televisió comarcal va retransmetre en directe la missa de campanya i va assistir a la processó de la vesprada, que això sí, no va comptar amb la representació dels miracles. El divendres 21 de gener, Benigànim va tornar a professar la seva devoció per la Beata Inés, amb la seva participació en uns actes religiosos marcats per les limitacions que imposa la pandèmia. Una festa en honor a la primera dona valenciana en ser alçada als altars quan fou beatificada el 1888, que s'encetava a les 7 i a les 8 del matí amb la celebració de dues eucaristies al monestir de les Agustines Descalces.
A les 11:30 va tenir lloc la missa solemne de campanya en l'exterior, que fou retransmesa en directe per la televisió comarcal. Això sí, la plaça de l'església no va lluir tan abarrotada com de costum i front a les 1.000 cadires habituals es disposaren 400 per complir amb la distància de seguretat preventiva. Tot i així, el dia gran de la patrona es va poder commemorar amb una relativa normalitat, comptant enguany també amb la processó vespertina, actes tots ells organitzats pels festers de la Beata que han repetit en el càrrec. Hem portat 2 anys, l'organització ha costat perquè fins a l'últim moment tampoc sabíem el que podíem fer, el que no podíem fer. S'han anat fent contractes sempre tenint en compte que igual no es podia fer, per tant ha sigut una miqueta costós, sí, la veritat. Com a representant dels festers d'estos 2 anys de la Beata Inés de Benigànim, Fran, un poc que podem dir a la gent del poble, a la gent que ha col·laborat amb vosaltres, que ha estat allà al vostre costat i que ha estat 2 anys també un poc apoyant-vos per a que ho portareu tot endavant. Agrair-los a tots. Al fi i al cap, aquesta festa és del poble i els que ajuden, perquè són els abonats de la loteria de totes les setmanes, solen ser normalment els familiars nostres i amics, i aquesta festa es fa en tot el que recaudem de la gent del poble i és una festa per al poble, evidentment. La festa de la Beata és una festa molt dels festeros, l'Ajuntament pràcticament simplement estem ahí per lo que puguem necessitar, però és de veres que aquesta situació ha fet que siga molt més necessària la nostra actuació de cara a que puguem complir-se les mesures de seguretat que ens estableixen. Tenien ganes de fer la festa, jo crec que feia falta fer la festa i entonces hem posat tots el màxim a que es poguera fer. La missa va estar presidida pel bisbe auxiliar de València, Javier Salinas Vinyals, qui va enaltir la figura de la Beata Inés, nascuda a Benigànim el 1625 i qui, amb 18 anys, va ingressar en l'ordre de les Germanes Agustines Descalces, fundada per Sant Joan de Ribera. Ella, una dona humil, una jove que es consagra al Senyor, una jove que entra en esta comunitat agustina i aquí, des d'este ambient que sembla que serà quasi impossible tindre contacte amb els altres o serà molt pobre, doneu-se compte la força que té. Com a poc el seu testimoni i la seva vida va sent realment tan significativa per a tantes persones. Fins la seva mort, el 1696, amb 70 anys, Josefa Maria de Santa Inés va romandre al monestir de Benigànim, realitzant els oficis més humils del convent i cuidant de les religioses malaltes. I precisament la seva humilitat i senzillesa i una vida espiritual plena és la que genera tanta devoció entre els veïns i més enllà, fins al punt de buscar la seva santedat. Quan la van beatificar en 2 milagres aprovats, en falta un, el tercer, i hem estat prou diverses voltes. De fet, quan el papa va estar en València, Joan Pau II, en 1982, ja es va estar manejant-se, va haver un cas d'un milagre d'un xiquet de Torrent i últimament, des del 2016, s'ha tornat a reactivar la causa en Roma. Per nosaltres, per els fills de Benigànim, la Beata Inés és història, és patrimoni, és cultura, és un sentiment trobat perquè la gent, preguntes a la gent molt bé què senten per la Beata i la veritat que la gent no sap molt bé explicar-ho, però és algo que portem dins, que ens han transmetit els nostres avantpassats i la veritat que és algo molt gran. Després, la Beata també n'hi ha que pensar que com a personatge històric va ser un personatge molt important en el segle XVII. La història de la Iglesia en València no s'entén sense la Beata Inés. Avui estic jo molt sorprès perquè en tot el que està caiguent i veure que la gent ha respost d'aquesta manera, la veritat que dona un gust, te queda la sensació de que la Beata Inés continua molt viva després de 400 anys. Després de la litúrgia i en la mateixa plaça es va celebrar el sorteig dels festers del 2023, una circumstància inèdita fins ara. Ho hem fet bàsicament per això, per evitar aglomeracions després. És un acte que a la gent del poble li agrada molt i està molt acostumada a fer-la després de la processó. Se n'entren tots dins de missa i entonces van decidir que per a evitar aquesta aglomeració de gent ho fem a aquestes hores, que la gent està així més dispersada i la veritat és que és un acte només per enguany.
Ja per la vesprada, la processó va retardar el seu començament mitja hora i fou més modesta i íntima de l'habitual. Aquest any el que toca serà un poc diferent, la beata la portaran en Andes per tot el tema del Covid, però bueno, es celebrarà i és el que tota la gent del poble i la gent que puga vindre de fora pues, ho celebrarà i en tota l'alegria del món celebrar la processó de la beata. El recorregut de la processó es va estendre 1,3 quilòmetres pels carrers més cèntrics de Benigànim. Carrers engalanats amb molta cura pels veïns per donar la benvinguda a la imatge de la beata, una imatge que enguany passejaria sobre anda arrossegada. Del que no es va poder gaudir foren de les representacions de la vida de la beata, els denominats miracles, que simulen estances i racons propis del segle XVII i reflecteixen les costums i tradicions de Benigànim. Tot i així, la massiva participació dels veïns, del clergue i dels membres de la corporació municipal i autoritats convidades. El bon fer dels festers avillats de rigorós negre i les dones amb teula i mantellina, els ciris encesos i el silenci solemne durant tota la processó va deixar estampes que són una autèntica manifestació de religiositat, art i devoció. I la festa de Sant Antoni, tan arrelada a la nostra comunitat, també celebrava el passat cap de setmana a El Palomar, on el veí, en aquest cas la veïna més major del poble, té l'honor de botar-li foc. També va haver dinar popular i una cercavila de fanalets. Aquest cap de setmana, el Palomar ha celebrat la primera festa de l'any amb l'encesa de la foguera de Sant Antoni. Una festa recuperada fa uns anys i que comença quan els joves preparen la pira tallant llenya dies abans. El dissabte 22 de gener, aquest monument natural ja lluïa a la plaça Sant Pere. L'any passat ja no les van fer i la gent de la quadrilla de la foguera, que són tots els joves i no tan joves de Palomar, que tots els anys desinteressadament fan un gran esforç un mes antes de que vingui a Sant Antoni, de veure quin pita gent, d'on arrepleguen la llenya. Jo crec que agrair-los tot aquest treball que fan tots els anys en mantindre la festa i, com no, sempre l'Ajuntament col·laborant. També el que fa l'Ajuntament en totes les festes que celebra durant l'any involucra els festers del xop. En aquest cas són dones de Palomar que celebren el xop del 2022, que també duen també diversos anys, l'any passat tampoc ho vam poder fer i això agrair-los també la seva col·laboració en ajudar-los i així també ajudar-los a recaudar per fer la festa. Els pobles xocoters tinguem la diferència eixa, de dir que som molt amenos, som molt afables, la gent viu en el carrer, puguem estar en el carrer, que no molestem a la vida diària. Jo crec que això, Palomar és un poble obert, la gent que estem al capdavant de l'Ajuntament, som joves, tinguem ganes de tindre un poble viu i fem tot allò que puguem fer més de res més perquè el poble estigui viu, que tingui entreteniment i que al final es parli de Palomar. En la mateixa plaça, al carrer, va haver dinar i ni més ni menys que 100 persones es van apuntar a ell. La paella més tradicional a base de faves i carxofes es va barrejar amb bona música. Però aquesta participació massiva seria una constant durant tots els actes celebrats en la jornada, ja que sobretot els més menuts protagonitzarien aquesta cercavila amb fanalets. Estem tenint les últimes setmanes molt de Covid en Palomar i agraïsc a tota la gent que ha volgut fer l'esforç de col·laborar en la festa. Jo crec que les festes sense gent no són atractives i en aquest cas també fem una cosa bonica, que la persona més vella del poble encendrà esta vesprada la foguera, els xiquets tindran també entreteniment fent el passacalle de farolets. Jo crec que són xicotetes coses que fa un poble i això, de dir, l'eslògan de l'Ajuntament, que descobrís els encants de Palomar, i per això és un encant avui poder estar així al carrer celebrant el Sant Antoni. Efectivament, el Palomar tampoc s'oblida dels seus majors i la cercavila passaria a replegar a la dona de més edat del poble, Teresín, encarregada de botar-li foc a la foguera.
Però, a més, la quadrilla de la Foguera va voler homenatjar a Toni Moran per agrair-li el seu treball constant any rere any. Agraït per damunt de tot, tindré un agraïment que ho tindré per tota una vida i estic, a més d'agraït, com a companyeros vos tinc i vos aprecio a tots. El Palomar es suma així a una de les festes més arrelades en la comunitat, la de Sant Antoni Abat, el sant patró dels animals. Al voltant d'aquesta celebració no falta en cap d'ella la crema de la foguera, amb eixe foc que purificarà el poble per a tot l'any. Agrair sobretot a Moran, que tots els anys i enguany és la quadrilla de la llenya, vull fer un homenatge a Moran, a Toni Moran, que el coneixem tots en Palomar, però ha fet la seva feina i la seva llavor durant tots aquests anys. Esperem que tinga salut i que l'any que ve pugui continuar. I com no, agrair a Teresín, després de seus 94 anys, la segona dona que ha pogut encendre la foguera. Jo crec que són coses boniques que Sant Antoni té. La persona més major del poble, que cada any que es fa tindrà la satisfacció de veure a la seva família i a aquestes persones que apleguen a aquest moment d'encendre la foguera. Jo crec que com a alcalde del Palomar molt content i esperem que l'any que ve continuem així fent la festa. Una festa que no acabaria així, sinó ahir diumenge amb la popular pericana de Sant Antoni, missa a les 11 i al finalitzar, benedicció dels animals. El col·lectiu de dones feministes Arada ha rebut enguany el segon premi Les Queis que atorga l'EPA de Xàtiva, un acte que va comptar prèviament amb una conferència a càrrec d'Alicia Gil. L'EPA de Xàtiva Francesc Bosch i Morata ha lliurat al col·lectiu Arada el segon guardó Les Queis, en un acte on prèviament tindria lloc una conferència d'Alicia Gil, editora de la revista Con la A. El Saló d'Actes del centre va acollir aquesta celebració organitzada pel claustre de professors, Tarepa PB i l'Institut Paulo Freire. A la taula també es va comptar amb la presència de la regidora de Benestar Social de Xàtiva, Txelo Angulo. El col·lectiu Arada, mereixedor del Premi Les Queis 2022, està format per un grup de dones joves que desenvolupa activitats relacionades amb la memòria feminista i la divulgació de la història de gènere, així com del passat i present del moviment feminista. El projecte, que naixia d'unes estudiants d'història, ha esdevingut com instrument d'aprenentatge, d'estudi i sensibilització social. L'acte que hem organitzat avui és un acte bianual, és l'entrega del guardó bianual de Les Queis Francesc Bosch i Morata, i fa 2 anys es va fer i, com hem explicat abans, ja van tindre una tempesta que ens en va afectar en l'entrega del guardó. Ara tenim la pandèmia, però així tot ha sigut un èxit. El Saló d'Actes ha estat ple i la gent ha respost. És un premi que tinguem moltes ganes sempre de donar, perquè representa els valors que nosaltres defensem i treballem així dia a dia: el feminisme, la igualtat, la inclusió social, la participació democràtica, la no exclusió social. I enguany ha recaigut sobre un col·lectiu de dones joves, totes, el col·lectiu Arada. Arada, eina de feminismes i memòria, es dedica a recuperar i conservar la memòria dels feminismes valencians. Així que aquest premi és per a totes les dones que han militat i militen al País Valencià. Gràcies a elles per construir un món on hi capiguem totes. Sou el nostre espill i el nostre referent. Des d'Arada volem donar el protagonisme a totes les dones que sostenen les societats, des de la quotidianitat i l'anonimat. És per això que dediquem aquest premi també a totes les iaies i a totes les mares, perquè elles són el principi de tot. Aquest premi és per a nosaltres un al·licient per a continuar treballant. Seguirem amb il·lusió llaurant el passat per a sembrar un futur feminista, anticapitalista i antiracista.
Pel que fa a la conferència, Alicia Gil ha estat convidada al centre en diverses ocasions. Ella és llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, experta en gènere, violència, poder i conflicte en el marc de les organitzacions i direccions d'equip de treball, i des de 1977 ha dirigit, gestionat i coordinat diversos equips portant endavant projectes adscrits a les iniciatives comunitàries del Fons Social Europeu. Ha sigut coordinadora general de la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I de Castelló i membre fundacional del Seminari d'Investigació Feminista de la mateixa universitat. Actualment és directora de la revista digital Con la A, una revista feminista, dirigida a tot tipus de persona, on es trenca el clitxé que es té d'una feminista i on l'objectiu final és l'emancipació. Així mateix, Alicia ha estat sempre treballant en projectes d'investigació i fent i impartint cursos i tallers i donant conferències. Conferències com la que es va poder gaudir a continuació sota el títol Educació permanent, metodologies feministes i emancipació. Que és un dels pilars nostres, la defensa de l'escola d'adults, que és l'educació permanent al llarg de la vida. Una persona no deixa d'aprendre fins que tanca els ulls. I nosaltres així tinguem una mostra molt representativa des de xavals molt joves que han deixat els seus estudis, a gent que ara reprèn i gent major que ve per aprendre pel gust d'aprendre. El gust d'aprendre a l'EPA de Xàtiva, una escola popular i valenciana que compta amb una oferta formativa molt ampla i amb molta demanda. Demà els termòmetres es recuperen un poc, però la pluja serà constant durant tota la jornada. Les tres capitals de comarca compartiran 7 graus de mínima. De màxima, Xàtiva arribarà als 14 graus, Ontinyent als 11 i Énguera als 10. Precipitacions també a la capital de la Safor i amb una probabilitat del 40% al cas de la Marina Alta. De temperatures 11 de mínima i 13 de màxima per a Gandia i 6 i 17 graus per a Dénia. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, també la localitat de Fontanars dels Alforins ha cremat aquest cap de setmana una foguera per Sant Antoni, com ha captat la càmera de Josep Gandia, autor també dels últims rajos de sol que es van veure el divendres al poble. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I si acomiadem aquest informatiu és tot, ens veiem en properes edicions.